sabem perfectament que us encanten els colgaos. Així que avui us hem portat una de les persones que jo ficaria en el top 10 de colgaos. Molta gent el reconeix per I'm in the fucking crack house, però ell és el Achat Astral! És que eres! Opa! Pensava que hi hauria un munt de penya, Luqui. Quasi em renten les gafes, tio. Ara te les pago, Tete, el que faci falta, Tete. Però ja pots anar pagant. 3.000 per cada ull. Si és que tinc 3, no? Va, senti, posa's còmode. Tot bé? No et pregunto tot bé perquè ja sé que... Bé, així, tot bé? Sí, he vingut aquí a parlar del meu llibre. El paper enrotllat d'entre la mà a mà, que sigui l'última vegada que t'ho dic, si no et faig fora de la classe. Tu, quina classe estàs? Spray hidroalcohòlico. A quina classe estàs? Potser jo et fico... A 8è. Tu vas repetir? Mig cop, sí. Ara mateix començarem la teràpia, que te la faig gratuïta perquè la primera sempre és gratis, Sí. Tu, em vols deixar el puto mòbil? Estàs amb el puto Espera. No. A part, que ets un maleducat, tio. Espera un moment, Tete, per favor, que jo he vingut aquí a parlar del meu llibre, o és el teu programa? No. Jo et faig teràpia gratis, tio, i m'estàs ficant Ah, joder, de puta mare, Tete. Perdó, que ho arribo a saber, que estic 0,5, Tete, que ho necessito, perdó. Però 0,5 per culpa de... Estic 0,5 i no es para el perico. Sembla que estiguem a segon d'ESO màxim. Jo vaig fer fins a 7è d'ESO. Setè. Sí, m'he fet... No... Sí que vas repetir 15 vegades, no? Pot ser. Vaig repetir molts cops i així m'ha anat la vida, saps? Jo 9 i 3/4. Repetint patrons. 9 i 3/4 com l'endent de Harry Potter. Fluixandent, De cara contra la paret. Fluixandent. És molt tonto, tio. Què m'has dit? Ara mira la puta càmera i explica... Tu per què tens més Aquí no tinc que mirar, loco. Que aquí m'heu dit que hi havia un munt de públic, no sé què, i vinc, només hi ha putes carpetes blaves, tio. Els flashes ja molen, tio. Estàs acostumat. Sí, la veritat que... Sí. La gent et coneix més per I'm in the fucking crack house que per Achat Astral. Sí, pot ser. Explica'm una mica qui ets. Explica-li a la gent. Obre't. De mouth, d'ojete, no? Qui ets? Pues... Jo sóc l'Atxa, un salvatge, un personatge, bàsicament. Això vaig molt. Com ha desenvolupat la teva vida, tio? Així, joder, simplement, pues res de bo, una mica per sobre, tio, tampoc vull... Ara estic de puta mare, però ha estat interessant la meva vida, ha estat bastant límit, saps? Bastant, muntanya russa guapa. Sí, muntanya russa i jo... I ensaladilla russa també, no? Joder, mitja amanideta, Amanida de cares. Altibaixos, baixos i alts, sí. I mitjos? No hi havia... Mig, saps? Al final el que passa és que... Què passa? El temps, Tete. Passa el temps, jo no he parlat del meu llibre, loco. Jo no he parlat del meu llibre, està passant el temps. Ens hem quedat els calvos, tio, De què estàvem parlant, tio? Però és que ens hem fet grans, tio, i sembla que estiguem a segon d'ESO encara, tio, i ens hem quedat els calvos, tio. Sempre jugant novells. Continuem amb la puta essència de quan ens vam conèixer, i això és molt heavy. Sí. Quants anys fa que ens vam conèixer? Pues la Crack House té 10 anys, aquest any. O sigui, com es va crear el concepte Crack House? O sigui, perquè jugàvem a futbol i tots érem estrelles, loco, i ens deien, buah, tu eres un crack. I jo, claro, voy a la Crack House a gravar. Tu futbol una merda, l'altre dia em vas intentar enganyar, tu jugaves a hockey i al Barça. Sí. Em vas intentar enganyar dient que jugaves a futbol i jo... Jo jugo a futbol, el que faig lligues amateurs i tal, de porter, jo era porter de hockey, però tinc reflexos, això, que jo me paro penaltis, loco, de futbol, no sé quantos, d'aquests que la pantalla, o sigui, la pantalla, la porteria és gran. Clar, que val la mà. No, però val la mà si ets porter.
Això és lamentable. Si ets torter, val la mà també. Com aquell de les càmeres, que no està ja Com es va... O intimidant. sigui, quants anys fa d'això, de Crack House? Hòstia, doncs aquest any és el 10è aniversari, de quan vam oficiar el nom i el tag i tot. Perquè quan jo et vaig conèixer a través del guiu i no sé què, clar, Èpoques. Jo vaig mirar el meu germà i vaig, buah, quedaràs amb aquest vagabundo? I em va dir, sí, ja no critiquis a la gent. Què, tu, tirat al terra amb unes grenyes, amb la barba, rap, hip-hop, 4 elementos. No, a veure, jo soc hip-hop, des que vaig néixer fins que moriré, però a mi els purismes i tal, loco, a mi pura només m'agrada la droga, jo no consumeixo, o sigui que no m'agrada ni el hip-hop pur. Sí, i me'n recordo que Crack House va donar peu a que hi havia una crack i una house. Joder, les Estic ratetes... parlant d'unes putes rates, tio, que els sangraven els ulls. O sigui, donaven un mal rotllo que te cagues. Què ha sigut allò? Es van morir ja. Sí, la dolenta, que era el crack, es va fer una rata així, tot se'n va durar com 5 anys. I l'altra pobra, que era l'educada... La blanca que tenia... La blanca, sí, es va quedar paralítica, pobra, tenia que... Buah, un drama, pobra. Però bueno, i totes les rates que vaig tenir... Clar, a mi una col·lega em va donar... Les rates em van dir, sí, les 2 femelles, no sé què, germanes, i jo, yes! Els 2 mesos, no, què cony, 2 setmanes o 3 setmanes, començo a veure coses rares, loco. I ja les mares menjant-se els fills follant amb la mà... Uau, un drama. Un drama turc genètic allà, saps? Que ni amb les plantes m'he tornat tan loco. Era una locura, a part, arribaves allà i l'únic que faltava era que aparegués un enano amb una bandeja. Pues va aparèixer algun cop a la meva ment, d'umpa-lumpa. Hòstia, invitant-te, perquè, o sigui, la Crack House 1, allò era... Quina passada, un parc d'atraccions. Ojalà poder tirar el temps endarrere per tornar a viure allò. I amb el cervell d'allà, perquè clar, se'ns ha quedat el cervell una mica afectat d'aquella època, saps? Amb el cervell reiniciat. Qui estava pitjor? Tu o jo? Bona pregunta. Javier? Sí? Bueno, no ho sé, en veritat. Tu tenies que agafar ràpid, eh? O sigui, ens portem 8 anys, jo crec que per l'edat jo estava com una puta regadera. Estaves perfecte. Estava... Té, grava ja, que dintre d'una hora no pots gravar, que no vocalitzes una amb tot això de I'm in the fucking Crack House, la Crack House, has col·laborat i has treballat amb un munt de gent. Sí. Com per exemple... Pues els Tetes, Kinder Malo, Pin Flaco, Germanets, és que moltíssima gent, Sacrifici Pasta, d'aquí, és que molta gent. És que si em poso a dir noms, no vull dir molts noms perquè si no m'oblidaré de gent i... Ja, però no, perquè t'estic preguntant amb qui has treballat. Joder, amb molta gent, amb les millors persones i pitjors persones, també. Ara et pregunto, amb qui has estat més a gust treballant i amb qui... Amb la meva família, Tete. Amb qui ha sigut una tocada d'ous que flipes? Hòstia, he tingut, perquè clar, jo tinc l'estudi que sí, hi ha la part del segell, però hi ha la part d'estudi també, que he tingut alguns drames amb certs artistes de drames turcs, i no escrivia teatre, era un drama turc, turkish drama, for real. Però bueno... Nosaltres mateixos, o sigui, tu i jo, ja hem tingut enganxades heavies. Pues imagina't amb gent ultra mega random que va de gàngster i és un loser, clar. Jo m'he trobat amb moltes coses. També m'ha fet a mi dubtar de moltes coses, saps? També jo he tingut que... O sigui, jo he deixat moltes coses per dedicar-me només a la música i per altres coses i tal. I a vegades penso que, hòstia, sacrificar el que és la meva ànima, el que a mi m'ha salvat la vida, que sí, que pot quedar com vulguis, però és el que a mi m'ha salvat la vida. A mi no m'ha salvat la vida ningú, a mi m'ha salvat la vida la música, loco. Saps? I la gent que m'ha portat la música. Te l'ha salvat i te l'ha enfonsat, a la vegada. S'enfonsa... Però que te quiten lo bailado. Ja ves, que me quiten lo soplado. Has treballat alguna vegada d'algú normal, per dir d'una manera? Sí. Jo, quan feia les coses que feia, igualment sempre intentava mantenir un curro amb contracte perquè era el que em mantenia connectat. Quin tipus de curro? Pues jo he treballat de tot, jo he netejat finestres, he sigut camillero d'hospitals, auxiliar d'enfermeria, Però no tenia ni idea. He sigut cuiner, he sigut... Sí.
per la puta cara. Però Em ficava no curros tenia- allà no tenia i... ni idea, tio. No tenia ni idea, Clar, però ho feia. no tenia ni idea jo. de Ah, què tu no volia tenies ser. ni idea. Sí, jo tampoc. Tonto, tio. Sí, no tenia ni idea, digo, hòstia, pues... Ah, pues jo també. Eh, Sí, no sé, he tingut molts curros. Després em vaig dedicar al que em vaig dedicar i ja em vaig perdre tot i vaig dedicar al que... I ara mateix, Bueno, ja està. ara mateix sé que t'has pillat un pit i no sé què... ¿Todo bien en casa? Perfecte. Perfectes sensacions. Flux. T'ha encantat la pregunta, eh? Buah. Ja, Estic vivint És el pitjor moment per preguntar. Crec que el millor moment de la meva vida ara mateix. Buah. No sé. Un dia normal... Millor no parlant, prefereixo estar aquí de puta mare rient-me, perquè si no estaria a casa meva tirant-me per la finestra o drogant-me fins al cul. o sigui- Prefereixo estar amb la meva gent, que no necessito drogar-me amb vosaltres, perquè vosaltres em doneu el que... No, perquè som com a l'Obèlix, tio. O Clar, vam jo em vaig caure vam a la la marmita, loco. I ja està, ho portem a dins. I jo ja et dic, o estava aquí al programa amb vosaltres o m'estava matant a casa. Bueno, I vosaltres m'heu quan- salvat quan la hi vida. hagi- La decadència m'ha salvat la vida, un cop més. A decadència. Clar, si no et sap greu, vau tirar el teu programa com decadència. Ara mateix, un dia normal de Atxa d'Astral, com és? Et lleves pel matí... I Avui ja o fa fas? 4 dies? Perquè ha canviat, eh? Tu què sé. Avui, doncs mira, m'aixeco, intento pensar tot el bo que em dona la vida per no pensar tot No, el que m'està però jo vull torturant. saber, t'aixeques i fas així i busques el paquet de tabaco i et fumes un cigarro directe? Bueno, a vegades agafo tatxes que s'han quedat apagades allà durant la nit, saps? I clar, perquè jo em fumo mig pit i és un altre... Te'n recordes el que feia abans? Ho he tornat a fer. Igual dormint em fumo 5 o 6 cigarros. Me'ls fumo així, em marejo i em dono que jo no em drogo ni Ja fumo estàs porros ni enganxat res. al Mareaico... Clar, perquè allò... Helicòpter! Policia d'helicòpter! Que t'estiraves i el cap feia... Clar, tal qual, la barca, i així em dormo, saps? Tu, un moment, el teu col·lega de la cama espera, m'està tocant els collons. ja. Com es diu? Tu, Patari, Patari. Tu, Becaris no, loco. Ah, que és el director? Bueno, pues Becaris director, no, tio. Era el meu soci... Ah, sí? Era, has dit. No, Has no, dit era? és el meu soci, però li dic soci per no dir-li sociòpata. Mito. Eh, Vale, perdó, La seguim, teva... seguim, és que tu, m'estàs... Escolta'm, la teva orientació sexual, política, Sempre de dretes. Sempre de dretes. Ai, m'he equivocat, no? Què és dretes? No, esquerres és la meva, esquerres. I straight d'esquerres. sabent que... Straight ara mateix- esquerricasco. Sabent que l'esquerra no existeix, dius esquerra. L'esquerre. He dit. Oh! He dit l'esquerre. M'he conyet. Manda fuà! L'esquerra. Jo no sé fins quin punt vas, o sigui, fa temps que vas deixar les drogues, tal. També estaves molt fotut dins de Graffiti Life, loco! Graffiti Life! No. Fue Young Loco Worldwide. O sigui, quina era l'adrenalina que et donava això? Pues... Bueno, jo porto pintant des de que sóc molt nen, des de que tinc ús de consciència. I sempre és una cosa que està recurrent al cap, no? I jo quan vaig sortir d'on vaig sortir, necessitava una cosa que m'intensifiqués Ja la has estat vida. a diverses crius i tal, no Sí, sé què. estic a moltes crius. Estic a moltes crius, de fet. Jo soc l'hombre criu, soc com un de Chicago d'aquest que està a 8 per games. sort, ara ja no pintes i llavors ja No, tot ara a estic prescrit. frenat. Clar, ara estic frenat perquè... Però l'adrenalina no puc pintar. fluixa. Mitja. I és ets que el al típic- final tampoc és per adrenalina, és que és per Sí, bici, sí. és com... Vull models, vull aquell lloc, vull aquella foto, bueno, que molts cops pintes i no tens foto, però és igual, vull haver-ho fet, saps? És com Però per què tatxar goals. Tio, un una malaltia. cop mossegues la poma prohibida, ja saps que... O sigui, ja està... Vols ja l'arbre? està. Vols l'arbre? Los árboles no te dejan ver Jo el sempre bosque, vull tio. l'arbre, hombre, ja ves, que bosque ni bosque, que coca ni coca. Que pip ni pip. Jo no tinc ni idea. Jo tampoc, no sé de què em parles. Gràfic, Alguna pregunta més? Sí, volia preguntar-te qui em paga per venir aquí. Creus és el en càmera, Déu? no? Creus en Déu?
Pues que Dios te lo pague, tio. Jo crec que amb 10.000 euros que m'havíeu promès. Bueno, això ho parlarem... Tu, càmera. Vine. Donarem peu a la secció del director, del meu soci, un puto màquina, i això només serà per la gent que pagui el Patreon. Així que, i serà espectacular. Què és el Patreon? Pues el patron, però amb l'accent cap a una altra banda. Patreon. I això només ho podrà veure, serà exclusiu per la gent que pagui al Patreon. Què és això? Que no sé què és. Gent que pagui i veurà contingut exclusiu. Què va? OnlyFans de Exactament. la decadència. Exactament. Jo m'ho pillo. Quan val? 5 taulets, tio. Dóna'm 50. Vinga, Déu. Què voleu vosaltres? Sí, no? Tindreu el programa sencer, sense anuncis i ultra mega sense censura i exclusiu. Ultra mega Universal. Sí. I això només per la gent que pagui el Patreon, així que ja sabeu, 5 eurets i ens fareu tots feliços. Ah, 5? Pues jo t'he enviat 50, tinc 10 Patreons. Haig d'estrenar, xava, al puto No sé boquino. què està parlant, si que parles al puto càmera, tio, que després a la postproducció es tallarà el micro, però que no talla. Ara mateix et faré un rànquing, No tens collons. un top 10 de drogues, perquè jo sé que has passat per l'infern, Vaig estirar. que vas estar a l'infern i ara has tornat. Epa, 1, 2... Buah, ara estàs més vermell que un titot. Va, vols sentar-te un Ja, tio, moment? perdó, tio. Volia fer el que fan els guais quan arriben al joc, fan burpees. Et diré Fucking croissant. 10 drogues. No? I- O els que han i vingut sense- aquí al programa han sigut Escolta. superguais i s'han ficat aquí a trencar coses i a fer flexions. Et diré 10 drogues i tu has de ficar-les de l'1 al 10 Les has de ficar aquí. sense saber... De quina l'1 al serà la 10 les següent. tinc que ficar aquí, o sigui, tinc No, d'1 quina a és- 10 grams per ficar-me-les aquí. No, l'1 és la... És un gram i el 10 la que, són 10. La que més O t'agrada. sigui, un és per consumir i 10 és per moure. No. Va, jo tinc un llapis aquí que et foto 4 punyalades. Què ets, el rock and roll o què? No soc Un rock and roll quiere todo el pack completo. T'ha quedat clar o no? Sí, no sé què em parles, però sí, és igual, Et dispara, diré- tio. Et diré, Digue'm et rànquing. diré 10 drogues. Vale, perfecte, va perfecte per la meva recuperació. I no et diré la Genial. que ve després, o sigui, no pots canviar. Vale, perfecte. Puc prendre amb les quetiapines que tinc de rescat mentre m'ho diguis, perquè m'entrarà mitja ansietat de consum. No. Ets un bon amic? Escolta'm. Bon Jan. I si tu fiques en el 2 una cosa... I si em fico dos d'una No, cosa... que no pots canviar. O sigui, Si em fico saps? dos d'una cosa, em fico la meva i la teva... Has de saber que són Mira, un 10. xiste. No, Mira, ja. això són dos, vale? Que surten Van de la dos i Flori... cauen al- no, dos, al- al- aquest al és, del van, mig. van dos soldats i cauen al mig. Per què no pot ser? Perquè estan soldats i perquè porta mig. Bueno, és igual. El que venia a dir, Ha arribat algú? surten, vale, surten ja està. dos, Tu, tete, m'escoltes? surten dos de la Flori, loco, allà pillant les curves, no sé què, amb una curva així mal peraltada, cau el cotxe, voltes de campana, els paus donant voltes per dins del cotxe, no sé què, tal. Ja al cap d'un rato agafa i li diu l'un a l'altre, el toca així i li diu, tete, ¿te has hecho algo? I així l'altre diu, sí, dos, una per ti i una per mi. El rànquing. Al número 1 tenim el tabac. Al número 2 tenim l'heroïna. Al número 3 tenim les benzos. Al número 4 tenim la tusi. Al número 5 tenim l'èxtasis. Al número 6 tenim l'espit. Al número 7 el GHB. Al número 8... No hem dit. Cony, no hi ha número 8. M'has dit nou, no? Buah, jo crec que els autobusos... Tu... Els tranquis aquests de 2 miligrams et senten perfecte, tete meu, Ja, és que 2 més 2... Saber 2 comptar... més 2 són 22, tio. Clar, tete, de tota la vida. 22, tu 22 o 22. Amb número 9 tenim la marihuana i amb Està número sereno, 10 l'alcohol. El cigarret. I al número 8 en l'hem menjat perquè no sé Perfecte, comptar i... Buah, producció i guió de programa, genial. O sigui, no em deixaven veure el guió a mi, imagina't. No pot ser. Espera. Tu... Ara tens que Tot ficar allò de números i coses al cap pensant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 3, 8, 2, 1, 9, 5, 10. 3, 2. Com pot ser? M'està fallant la Matrix, tio. Vols aquí. passar-m'ho, tio? Ah, perquè has ficat 2 3-os, tio. Les benzos i la cocaïna les has ficat al 3, tio. Pues abans dic les bentos i després la cocaïna. O sigui, la cocaïna passa a número Tot ho 8. passo tot a baix. No, tens que destrossar tot. No has fet un Excel, tio. No, has fet 2 superfàcil. 3-os, tio. Per això, pues tira, el 3 és 4 i tot el més és un més, tio, és superfàcil amb Excel. No has fet un puto Excel. Que està apagat l'ordinador, loco.
Tio, ja, Va, el teu cervell sí que també... Ho sento, Bueno, sí, que era tretzos. Què baixes, les benzos? Tu, les cadenes me les tornareu, les no? benzos Ja que no o em la pagueu, coca, què almenys baixes? torneu-me. Del número 3 al 8, què baixes, les benzos o la coca? Està jodido, eh? Hòstia puta, tio. És lo millor Però que no hi ha l'opció de més un tot a partir del 3. No, has de baixar un. Va. Bro, Va, no t'has tret el cursillo de Microsoft? la coca. La coca, a veure, és que la coca està allà sempre, vull dir... Perquè estic en la posició... Vale, la coca l'última, perquè estic en la posició que estigui sempre en domina. posició número 8. Vale. I en número 9 Infinit, tenim és la que marihuana coca- i en mira, número 10 millor número, l'alcohol. Millor número, la Ets coca guere. és el 8, que és l'infinit. Perfecte. Pues aquí ha quedat... El drogo ranking. Ara mateix donem entrada al jove Monras Trapi Junior Let's Get It, que farà la seva secció de Sense ànim de lucre. Tota la gang aquí picada. Si jo no vinc fins al capítol... No sé quants capítols perquè no ho segueixo, la veritat. Jo que no em seguiu a l'Instagram, jo no ho segueixo. Ets un maleducat, no li dones ni la mà. Ja, no m'has ni dit hola, no m'has ni mirat. Hòstia, perdó, és que m'he sentit amenaçat. tio. Intimidat per la meva presència. Sí, molt. És que em sento... És que sol passar. És Se com... li han ficat els collons de corbata, eh? Mira que mono ara, sembla. Se li noten aquí, de fet. Si jo no he fet res. Sense ànim de lucre. ¿Qué prefiere? ¿Una pizza o una tortilla de patata? Una tortilla de patatas con cebolla y poco hecha por dentro. O sigui, feta per fora, No. sellada. ¿Una bicicleta o una barca a pedales? Un orinal a pedales, que si su hijo Vale. no mea, al menos pedalea. Perfecto. ¿sabes? Que te devuelvan 7 cajas de valeriana o otra cosa que no... O... Esa cosa que no. Sí. Me gusta. Más vale malo por conocer que bueno conocido. Ben dit. Fricandó amb endempies amb sèpia. Fricando. Vale? Barbacoa o calçotada? Calçotada, però barbacoa són juntes, no? No. Bueno, Sí, sí, és que... Pots fer la primer... Una és no homo i l'altra... Però amb una calçotada No, sempre hi ha però que barbacoa, a també. la barbacoa... O sigui, per tu és menys homo la barbacoa, que estàs menjant carn i botifarra. No, jo no menjo O és botifarra de peix. No. Sí. Va, Jo, va. costellet, Bueno, sí, costellet... seguim perquè és super hetero el teu si vols col·lega. hetero, jo amb hetero no parlo. No, Bad Bunny o un bon pap tomàquet? Bad Bunny. Sí? Això és per promo, no? D'una cosa que sortirà? Bueno, no Sí, diré res. exacte. Ous estrellats o la barbeta? O ous estrellats a la barbeta? Jo bolsita de té. M'agrada que estiguin aquí a bé, sobre, que bé. tinc calva, saps? Rac. Així m'abriguen. Hitler o Stalin? Mira, ¿sabes hasta dónde salta el perro de Hitler? Com? Hasta aquí. Todo Perdó. Vale. I el de Stalin? Stalinslavos. L'Stalin és el vermell, no? Sí, exacte. És el riu. Hi havia el Ken i el riu, Sí, el riu era el blanc i el Ken el Sí, vermell. vermell vols dir Poca gent comunista. ho sap, però està basat en la... Sí, en el que i està vermell Stalin. com els del Mortal Kombat. No, del Street Fighter. El Ken i el riu. Amèlia o Tucán? Buah, és que... els dos, tio, no puc. No, Els dos són iguals. Amelio El Tucán o està Tucán? així i l'Ameli està així. O sigui, mira, el Tucán el tinc aquí, de fet. Bueno, no ho faré perquè seria... ens censurarien. Bueno, l'Ifans, si voleu Al final amb què t'has quedat, Amelio o Tucán? Acabes d'espamejar que una cosa que no volíem dir, tio. Surt l'OnlyFans de la decadència en breus per tots vosaltres. Perdó, no volia fer És que- spoiler. Que ha sortit on no Bueno, volíem vale, dir, sí. no? Cantar o produir? Produir. Apple o Microsoft? O sigui, La Microsoft és manzanica, Windows, loco. no? La manzanica, la manzanica. Era un peixet, aquest. Tu tienes... No sé, m'he acostumat a patar aquell sistema. Lógico o cubase, ¿tú qué eres? ¿Lógico o estás cubaseado? Yo soy del momento, soy live. Sí. Yo te la lío, soy del Abletón live. Donald Trump o Kamala Trump, Donald Trump, Ginestar o Blaumut? Ginestar, m'agrada sempre més. Els pets o sopa de cabra? Sopa de cabra. No sé Buos ninguna o cançó. charango? Hòstia puta, no sé, tio, és que m'estàs parlant en aramec. Ja. Saps qui són Ginestar i Blaumut? No. Jo tampoc. No sé, a mi m'ha sonat millor un nom que un altre. Dic, Ginés, Jo hagués saps? dit Em Ginebra. sonava ginecòleg, saps què et vull dir? Exacte, Bueno, jo hagués dit jo- Ginestar perquè sona a Ginebra, També. Bueno, cadascú amb el seu... però l'altre no tinc ni idea del que és. Són grups, tot. Ja, Els Amics de les Arts o Kamala, ding dong. Hòstia, que mola. Sí, per vindria del Cama, ding, dong.
Tete. Ara torno a preguntar, dona el tram o cama, Dona... No, Clar que sí, home, pugem a la cama, des d'aquí. Squad, shout out. Great Catalonia... Què prefereixes? No, és que això no. Bueno, és què igual, prefereixes, la guerra d'Ucrània o el genocidi de Palestina? Chirac o Varsília. Vale. Anar al cine o a Sardina? Anar al cine. Anal? Hombre, si és anal, al cine, amb la Xori, Anar al cine, perfecte. però anal no té, per tant... Segueix sent anal. Bueno, no està mal, si mentre sigui amb la Xore... Vale. Esquerra o Convergència? Esquerra. Ismael o Plastelina? Hòstia... Crepla! És que no ho sé, estic molt desinformat, tio, no et sabria dir. Segur que uns tenen les seves coses bones i altres les seves coses. Sí, jo sempre he sigut més de Plastelina quan era petit, no? L'Ismael, a Hombre, mi no em sí, queia de bé, fang, ni la també. Plastelina. Jo feia fang així. Però bueno, com tu diguis. Vale, fem el dilema. Argila, no? El dilema del tren, saps? Hi ha un tren que... Surt a l'estació a les... Exacte, hi ha un altre que surt una No, ella està dient... Quin és el que m'he Grafitero, no. Quin és el que m'he pintat jo? O sigui, és un tren... Hi ha un tren O sigui, el meu rulo surt a les 8 del matí Bueno, i tinc que estar a les 8 i mitja a l'estació per pillar la Però foto. escolta, Tens dues opcions, o que es mori una gent o que es mori l'altra, perquè hi ha un tren que no el pots frenar i has de l'has de desviar cap a una línia o cap a l'altra, vale? I has de decidir qui prefereixes que mori, bàsicament. No et queda altra. Però quines condicions... Pues ara t'ho dirà. Doncs dic, són diferents persones. En una banda hi ha un nen espanyol i a l'altra banda hi ha un iaio català. Ja diu català, tio. Mates el iaio. No, que cabron. Vale, O sigui, mates el nen. o sigui, has de triar qui mates. el nen, Vale, perfecte. bro. Tot el panorama musical català o gent random? O sigui, aquí mato. Aquí El mato. panorama, loco. Vale, Estàs vale. loca. Tot el panorama català o ningú? Tot el panorama català. Abans que no mata ningú. A sobre és gratis. Sí, és que... Bro, Ja, però vull dir, ens estem assassinant a tots nosaltres, eh? No. què va? Nosaltres estem en el panorama. nosaltres som el panorama. No estem al Per panorama. això mateix. Nosaltres som... No. Nosaltres estem out de panorama, en veritat, però és igual. Hansi Fling o Gavi? És hockey sobre gel? Sí. Pues Gavi. Vale. Lil Guiu o Gutjan? Qui prefereix que es mori, Lil Guiu o Gutjan? Monra. No, és broma. No, mulla't. És que, tio, m'has picat aquí amb el percal. No sé, tio. sí. Jo. No. Morir-me jo abans que ells. Trio, ningú se'n pot anar. Hòstia puta, tio, perquè jo què sé, loco. Què? Tio, t'has de mullar? El Jan, tio, està molt pesat. avui. Exacte, ben dit. Crack House o Penguin? És el Algú mateix? s'ha de morir. És el mateix, no? Sí, en veritat, sí, és que és... No és el mateix. Bueno, estem molt a veure. Espera, jo faig una... Monra o Teuma? Joder, però per què feu això, loco? Bueno, m'ho ha fet ella a mi, doncs ara jo te la faig. Gutjan. No, tio. A mi ja m'has matat, tio. El No em Toma, que matis està dues aquí. vegades, tio. El Toma, que no està aquí. Clar que sí, és el que hem fet. Llapet o Tarzanito? Tarzanito. Duchaja o Vladimir? Vladimir. Puta Espanya o Visca Catalunya? Qui mato? Ah, vale, estava dient... No, ara has de Clar, triar. aquesta ja no sé qui mates. Visca Catalunya sempre, tio. Joder, Vale, doncs ja està. la duda ofende, Jo no he vingut aquí perquè m'escolteu, Bertal, fins aquí unes respostes lamentables de la Chita i un treball de Déu de Monras Trapi Trapi Júnior. I aquí el despedim. Fins la pròxima! Ara mateix entrarà la secció de l'autista, el meu germà gran. Què va? Let's get it! Però per Un què està saludo tothom per aquí? Lil Fastiu, Lil Guiu in the building. Atenció! Què passa, tete? D'aquí un dia més. El que va. D'aquí un dia més. Guama, Gènxia. Què tal, tio? Ja. Com aneu, tio? Superbé. Tu, Què passa, la meva secció, tio, que es diu que no decaigui, tio, perquè ja això ja Que va no? cap a baix, tio. No. Que no de caire. No, estem pujant, tio, cap a dalt, però amb Tu estàs superpujador amb les amb un les telearrastre, ulleres, amb un telearrastre invisible. És super de dia, no? Sí, buah, no. Ens està torrant el És sol, super de dia, però Que no? és super de nit, tio. Ai! Ui, com... Super d'hora. Guys! No. Què tal, tetes, tio? Què tal? Com estàs? Què tal? Hacha, tio, jo tinc una pregunta. Joder, jo tinc moltes, Què preferiries, tio? Follar-te una cabra i que ningú del món sapigués que te l'has follat? Millor plan. O no follar-te-la i que que es pensessin tot que ho- el món
sap que te l'has follat, Joder, tio. em puc follar 3 i que no ho sàpiguen. Clar, Ja l'opció aquesta. tio, no. Vale. Et pots ficar unes botes, tio, que siguin superamples i Però és blas, que blas, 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 estàs roda de narrant barra. com el meu Tu, passat. Però escolta'm una cosa, tio. Sí, jo mitja cabra, però no Tots els som- animals de l'estable, tio, o sigui, Estan burros, superestables, cavalls, eh? burros, cavalls, tio, emus, ximpancers no, que no són d'estable, tio, però... Que són Saps? super inestables, bro. Me Hombre, entiendes? això m'agrada, Com us Si ha vols fet tan mal, anestèsia- tio, el Suticun, tio? Què Buah, dius, m'encantava tio? aquest joc, tio. Tu, escolta'm una cosa, te la follaves o no? ¿A la cabra? Sí, que no. Hombre, la cabra siempre tira para el monte. Que no. Para el monte. Hòstia, quina meravella, bro. Quina... Tete. Bé, Bueno, ja, tu ja te la follaves o no? Sí, jo venia a veure em feia... Com que no, bro? Però sí. Bro. Ah, què passa? Que Tio, podem-te Mira, follar a tu, tio. Mira, vaig a follar una cabra. resoldre aquest quiz, vale? O sigui, si jo estic dient que m'he follat a la cabra i l'opció era que no me l'hagués follat i la gent s'ho pensés i nosaltres, o sigui, tu estàs fent Sí, que i nosaltres jo- pensem que no t'has follat, és que te l'has follat. No, jo Per estoy cent, tio, present, per cent. present. 200%. No, jo sé el que és un pastor de botes Un pastor altes, belga, no? Va estar a de Bèlgica, botes eh? anches, i em follava la teva vieja. Botes no. anches. Va, continua. Ai, hòstia, ha sigut tu, no, que cabrón. Hi ha el pastor de botes anches i el pastor de botes altes, que al final... El de botes l'animal altes té que sembla- arribar a les 12 a casa, la Cenicienta. Però és per Tu ficar de botes les cames de darrere dins les botes i així no s'escapa. Clar, però tu, Hòstia, millor plan, no me'n en veritat, sabia, creus loco. O sigui, creus que és de botes amples o de botes altes? Bueno, Depèn de l'animal, depèn tio, de l'animal, depèn. no, tio. Si et folles un estrus, tio... Sí, depèn de la teva alçada, també, Sí. saps? Buah, un estrus, tio, et farà de Un picasoca, però buah, bien, eh? bro. Zac! Et Bro. pica com una cobra. Deep throw allà, Picadura de la... Home, tenen un coll així, en veritat. Per això et dic, loco. Buah, buah, Em buah, fer buah. se'm queda curt, no saps? Em poden fer dir... A mí también, loco. Oportunidad de tu hermano para sacar el vehículo de hongo. Milicario, misocario! Milicario, mi socario, mi tronario. Mi ala, diablo, mi loca. Cuatro barras, Los cuatro elementos del hip hop. Estamos aquí. El breaking dance, el graffiti, ¿cuál era el otro? No, tío, graffiti... Me has olvidado. Graffiti, breakdance, DJ y rap. Ya, RP, yeah. Parece nuevo, loco. Sé perfectament que al final la cosa s'ha anat de madre, des de luego que això és la decadència, i aquí està la puta gràcia. Decadència. Fins aquí acabem, perquè si no... acabaríem tots en loquera, però... O sigui, a Sant Boi falta gent, saps el que vull dir-te o no? Ens veiem a la puta... Ens veiem a l'altra puta pròxima decadència. Tetes, follow ja i follow al pro no sé què, com es deia, que li he Exacte, preguntat i qui abans. vulgui més contingut, Voleu que pagui Tinc Patreon a OnlyFans, muerte. tinc OnlyFans. Contingut exclusiu a muerte. OnlyFans del meu Perquè el nefe que no... a la teva mouth.